Sota aquest enreixat de fusta hi ha un niu de vespa negra. No seria un problema si no fos perquè el lloc que l'eixam ha triat per instal·lar-se és el subsòl del parc infantil de la plaça de la Corona. Les primeres vespes van aparèixer en aquest punt dies enrere, però l'alerta ha saltat aquest dimarts al matí quan veïns i comerciants han denunciat que el nombre d'insectes s'havia multiplicat. D'ençà, la policia manté la zona cordonada. Està posat com està ara, delimitat, perquè la gent no s'acosti i evitar alguna picada. Són vespes, estan situades al sorral, com heu vist, hi ha una fusta per sobre i el que nosaltres ara farem és un tractament per poder eliminar aquestes vespes. L'Ajuntament informa que l'aparició de vespes o abelles en diferents indrets de la ciutat és un fet quotidià amb l'arribada de l'estiu. Està previst que aquest mateix dimecres al vespre s'actuï per eliminar-les. Nosaltres tenim contractada una empresa que es dedica a tot el tema de plagues, ja sigui des de les vespes d'abelles, com poden ser paneroles, rates, i aquesta empresa és la que en aquests moments està mirant quina és la forma de treure les vespes d'aquí. Les vespes són una plaga freqüent a les piscines descobertes, als arbres de fruita dolça i en zones amb sol, com teules, maons o forats sota terra. En el cas d'abelles, està prohibit matar-les perquè són claus en l'equilibri de l'ecosistema i s'han de capturar per entregar-les a un apicultor.